Hola, bona tarda. Soc Mònica Zon, esportista del Club Nàutic Masnou, i bé, també vaig començar amb Optimis, 420, 470, pràcticament totes les modalitats, fins i tot el patí català, per tots els patinaires. I bueno, la veritat és que em vaig unir a aquest equip perquè em va agradar el tarannà inicial, com ha comentat el Toni, el fet que et preguntin sembla una cosa molt òbvia, però fins ara, pràcticament des de la campanya de l'any 92, que és quan vam sortir la majoria d'esportistes d'aquí, la Natàlia, el Toni i jo, no hi ha hagut un recanvi, i aleshores això és el que més ens preocupa els que estem ara aquí defendent aquesta candidatura, que no hi ha hagut un recanvi i han passat generacions molt bones. Llavors, què ha passat amb aquestes generacions? Han sigut gent que ha triomfat a l'Optimis, sobretot pel recolzament que tenen dels pares i dels clubs, i després no han pogut arribar on molts d'ells volien arribar. Això ens preocupa a nosaltres i el que volem fer és donar totes aquestes oportunitats a aquests esportistes que vulguin arribar a dalt. No és només la vela d'èlit el que volem portar, però sí que els que vulguin arribar, que puguin arribar, amb la qual la vela catalana ens sortirà més reforçada també. El fet que em preguntessin ja va ser una iniciativa molt bona per part del Gerard i de tota la seva junta, i el que més el va il·lusionar és veure tot l'equip que formem. És un equip, com ha comentat la Natàlia, que ens complementem molt bé, que hi ha superespecialistes en cada àrea. Jo crec que és el millor equip que podria presentar la vela catalana en aquests moments. Si no tens els mitjans, no tens els tècnics, mai arribaràs. I jo crec que nosaltres som una miqueta la promesa, ho hem viscut tots a la nostra pell, el Toni ho ha patit, la Natàlia ho ha patit, i encara que arribis necessites moltes ajudes i és el que volem fer nosaltres, intentar donar oportunitats als nostres esportistes. Gràcies.